Catalunya. Ja hem deixat les maletes al nou alberg i ara anem a esmorzar i després farem un free tour. Todavía yo te quiero, pero sé que es un error, porque ya tú no me quieres y sin ti me va mejor. Y si veo a tu mamá, yo le pregunto por ti, a ver si ya tienes a alguien que te haga feliz. Ara començarem el tour. La senyora ens ha dit que segurament hi haurà tempesta. Yes! Hola. Buongiorno. Che tal, com esteu? Y aquí estoy arrebatado, pensando en todas las veces que te lo metí, pensando en todas las veces que tuve para ti. No sé por qué diablos me engaño, diciendo que te olvide cuando te extraño. Solo comparto memes, ya yo no escribo nada y no he borrado tu foto, solo la puse privada. El puto any nou que m'ha portat, avui m'han acomiadat per estar mirant al terra, pensant en tu, quin dia de merda m'estic posant gordo, puta quarantena, la meva vida està per terra. Aquesta gavina es diu Steven. Es veu que sempre n'hi ha una i no saben si és sempre la mateixa, però creuen que sí. I li han fet un compte d'Insta i tot. I he conegut algú, però quan et truco no em contesta. Avui he fet house party amb els amics i de tu no vull acabar parlant. Solo sé que està sortint el sol i només vull que fem un Skype. Gintara, do you like Tallinn so far? Crec que encara jo t'estimo, però sé que és un error, perquè tu ja no m'estimes i sense tu em va millor. És que posem Tallinn. Everything sucks, just kidding, everything is great. No, really, I haven't thought about my ex today. Oh wait, fuck, I just did. But I went outside for the first time in a few days and it felt nice, and I might try doing exercise. I wanna forget my bad days, all my bad days, and be okay, and be okay. Spend my spare change down at the arcade, and then I'll say everything sucks. Just kidding, everything is better than it used to be. I didn't write a song about my ex today. Wait, but I called my friends and I told them we should. El museu de la xocolata, bàsicament perquè és gratis. O sigui, l'olor que fa això de xocolata és increïble. hang out if it makes sense, cause I miss them and I hate being alone. I wanna forget. Bon dia, Catalunya. Són les 6 del matí i ara anem a agafar el ferri. Yes! My bad days, all my bad days, and be okay, and be okay. Spend my spare change down at the arcade, and then I'll say I wanna forget my bad days, all my bad days, and be okay, and be okay. Spend my spare. Ja hem deixat les maletes a l'alberg. M'he carregat la maleta, no sé com, l'ha apatat, però bueno, no passa res. I ara estem anant a una plaça d'un mercat que hi ha la Maria. I ja està, i després visitarem coses. Teòricament estem com a 2. Sensació tèrmica -3, però no us nota tan terrible. Yeah, I'm special. Saluda. Tu que sempre em dius que tot està per fer i tot és possible. Tu, tan dolça com la mel, vull ser el blau del teu cel per ser invencible. Tu que mires amunt
sempre he desitjat i que em fan viure. Vents i cels al meu costat, somrius mig d'amagat i em sento lliure. Literalment, això és una església. Opinions de l'església, Lorenzo? No, sin comentarios. És un ou de fusta. Tu i jo cantant cançons de ginestar. No et preocupis, sols dona'm la mà. Mentre a poc anem aprenent que és l'essència de ser diferent. You need to be in every video? Yes. Aquí sota hi ha una fucking església, és molt raro. Vale, l'església estava tancada? Sí. I hem dinat? Sí. I t'ha agradat? Sí. La companyia ja fas festa. Tu, que escoltes i comentes, que saps com fer-me perdre els meus esquemes. Sempre tan indecisa, però alhora atrevida a conèixer. Saps? On som ara? Som Melinda Island. Sempre que em necessitis, seré la teva vora cau d'orella. I al teu costat em sento enlluernat. Som com dues estrelles, volem viure cada instant. I al teu costat em sento enlluernat. Som com dues estrelles, volem viure cada instant. Ha començat a ploure. Quina emoció. I al teu costat em sento enlluernat. Som com dues estrelles, volem viure cada instant. I al teu costat em sento enlluernat. Somrius mig d'amagat i em sento lliure. Tu i jo cantant cançons de ginestar. No et preocupis, sols dona'm la mà. Mentre a poc anem aprenent que és l'essència de ser diferent. Okay, we just had our sound experience. We are dying a bit, but did it feel nice? Yes. Good night. Good night. Bon dia, Catalunya. Són les 3 quarts de 6 del matí, però és que ens hem aixecat fa una hora i pico, o sigui, a quarts de 5, i ja està, ja tornem cap a casa. Are you sad that we're going home? Yes and no. I'm tired. Are you sad that we're going home? I'm too tired to think. Okay. Vale, ja està, ja som al metro sense mascareta i, com es diu, això ha estat tot i renteu les mans. Bye.